La consellera d'Hisenda, Catalina Cladera, ha insistit avui hora baixa durant la seva intervenció en la jornada sobre l'euroregió de l'Arc Mediterrani en aquesta idea d'un sistema de finançament amb dues velocitats diferents. Les Balears necessiten més autonomia financera, ja que, segons ha exposat el representant de les Illes a la Comissió d'Experts per la negociació del finançament nou, l'actual sistema, diu, és injust i no té cap sentit. Balears parteix en segona posició per fer les aportacions de capacitat fiscal, mentre com a transferència recursos per càpita de comunitat autònoma la deixen al lloc número 9. I si a més la tens en compte com que recursos per càpita poden incidir en el benestar, donat que un recurs no compra el mateix sobre el territori, aquest rànquing ens deixen el número 12. Per tant, fixi'ns que entre l'aportació del 2 i quedar el 12 en el rànquing de tota la resta de comunitat autònoma vol dir que hi ha cosa que no funciona. Al matí ha intervingut el conseller de Mobilitat i Territori, Marc Pons, ha reclamat que les Balears entrin a formar part del corredor mediterrani a la revisió que Europa farà dels seus corredors l'any 2020. Tota la regió del Mediterrani està molt millor connectada amb Europa, amb el centre d'Europa. I des d'aquesta perspectiva, la proximitat de les Balears amb Barcelona i València ens permet i ens facilita les exportacions, faltaria més. La jornada ha servit per fer palès el dinamisme econòmic, social i cultural de les Balears, Catalunya i la Comunitat Valenciana i de la necessitat de col·laboració entre aquests territoris.